Bienvenidos de nuevo al programa Ágora. Hoy hablaremos de los políticos que han estado procesados y diferentes grupos sociales y activistas que también son perseguidos y encarcelados. Miguel. Avui contem amb el Carles Estapé, que és president d'Òmnium Cultural en el Maresme, i amb el Lluís Soler, que és activista social de fa molts anys, en Premià de Mar. Bienvenidos. Benvinguts. Molt bé. Gràcies. Gràcies. I ara començaremos el programa. Hola, comenzaré por leeros un artículo del diario Gara, del 24 de marzo de este año. Procesados por el juez Llarena. El Supremo procesó ayer, 23 de marzo, a 25 personas por tres delitos diferentes. Procesados por rebelión y malversación. Carles Puigdemont, presidente de la Generalitat. Oriol Junqueras, vicepresidente de la Generalitat. Joaquim Forn, conseller d'Interior. Jordi Turull, conseller de Presidència. Raül Romeva, conseller d'Afers Exteriors. Toni Comín, conseller de Sanitat. Dolors Bassa, consellera d'Assumptes Socials. Clara Ponsatí, consellera d'Educació. Josep Rull, conseller de Territori. Jordi Sánchez, expresident de l'ANC. Jordi Cuixart, president d'Òmnium Cultural. Carme Forcadell, expresidenta del Parlament. Marta Rovira, secretària general d'Esquerra Republicana de Catalunya. I processats per desobediència i malversació de caudals públics. Meritxell Borràs, consellera de Governació. Lluís Puig, conseller de Cultura. Carles Mundó, conseller de Justícia. Santi Vilà, és conseller d'Empresa. Meritxell Serret, consellera d'Agricultura. Després, processats per desobediència, Lluís Coromines, de la Mesa del Parlament, Lluís Guinó, Mesa del Parlament, Anna Simó, Mesa del Parlament, Ramona Barrufet, Mesa del Parlament, Joan Josep Nuet, Mesa del Parlament, Anna Gabriel, exdiputada de la CUP, Mireia Boya, exdiputada de la CUP. Además de ya los mencionados, existen imputados e investigados que finalmente no han sido procesados. Entre ellos está el expresidente de la Generalitat, Artur Mas, Marta Pascal, coordinadora del PDeCAT, Neus Lluveras, expresidenta de la AMI, i el cap de Mossos d'Esquadra, Josep Lluís Trapero, que s'enfronta a càrrecs per delicte de sedició. Bueno, no sé què pensáis de tot això. Bueno, si afegim aquí a estudiants, ciutadans, membres del CDR que han sigut detinguts, membres de la cultura que estan imputats, vosaltres penseu que aquesta desproporcionalitat és intencionada? Clarament intencionada, evidentment. Estem vivint un episodi de repressió brutal dels poders de l'estat espanyol, que el que vol és això, és reprimir i fer agafar por als catalans, els catalans que d'alguna manera hem estat durant tants i tants anys lluitant de forma pacífica, cívica, a vegades fins i tot festiva. Hem parlat fins ara de la revolució dels somriures. Hem estat fent tot això amb un objectiu polític i sense mai utilitzar la violència. És a dir, que la resposta de l'Estat ha sigut una resposta bèstia, desmesurada i jo diria que clarament il·legal. No sé, no em vull allargar més per deixar parlar el company. Tu què penses, Lluís? Jo penso que, a veure, crec que vivíem una mica en una il·lusió, no? Després de la transició, que molts durant aquests anys hem qüestionat, jo crec que molta gent pensava que aquí estàvem en un país democràtic. S'ha demostrat que no, evidentment. Vull dir, hem tingut aquí un plantejament d'una part d'Espanya que volia revisar la Constitució per debatre sobre l'estatus de la gent de Catalunya,
y del modelo de territorial de l'Estat, y evidentment això aquí no es posible. En una democràcia sí que ho seria, però aquí no. Aquí no ha estat possible. La resposta, com podem veure, com vosaltres heu dit, no té res a veure amb el que és un debat polític. És una resposta contundent, judicial i repressiva, descaradament repressiva. Vull dir, i ara en aquest moment podem dir claríssimament que estem en un estat d'excepció. Sí, per l'aplicació. Vull dir, evidentment, podem posar entre cometes, perquè no és l'estat d'excepció a l'uso, no? Sí. Que nosaltres coneixem, com podíem conèixer doncs, en temps d'en Franco. No? Però vull dir, per què? Perquè, clar, vull dir, s'ha de fer veure que les coses estem en un estat democràtic. Però més enllà del que és l'aparença, les accions són contundents. I per a, no? A los hechos me remito, ¿no?, que diuen en castellà. Perquè, Carles, tu penses, per exemple, que aquestes accions judicials sirven para paliar o para solucionar posiciones políticas que pueden confrontar a según qué tipo de intereses. ¿Crees que estas son las medidas que tiene que adoptar el centralismo o el gobierno español? No, aquestes mesures no són solució de res. Al contrari, aquestes mesures han afavorit o han, jo diria que han provocat una polarització de les postures. Sí. Han provocat una radicalització de moltes postures i estan provocant el que ningú no volia, que és que s'estan produint situacions d'enfrontament dins de la societat catalana, i aquestes situacions d'enfrontament estan clarament provocades per aquests atacs bèsties de l'estat espanyol. Fins que no hi ha hagut aquesta resposta de l'estat espanyol, com a mínim, no hi havia una situació de radicalització, de polarització tan important com la que estem començant a viure ara mateix. I això és una cosa a tenir en compte, perquè la nostra societat ha sigut sempre una societat amb uns principis cívics i democràtics bastant sòlids, i hem de procurar tots que continuï sent així. La solució és el debat. La solució és poder debatre de forma oberta, sana, tranquil·la, quines són les propostes dels uns, quines són les propostes dels altres, i poder parlar amb tranquil·litat i poder exercir el que fot anys i anys que estem demanant, que estem lluitant per fer, que és exercir el nostre dret com a poble a l'autodeterminació d'una forma tranquil·la, democràtica. I el resultat de les urnes hauria de ser acceptat per tothom, i d'una forma, jo ho repeteixo, tranquil·la. És que no és probable que jo entenc que hi hagi gent que pugui sentir-se agredida. Jo tinc amics que m'han expressat aquest sentiment d'agressió per part de les propostes de l'independentisme. Jo sóc independentista, m'agradaria deixar de ser-ho, com deia o com diu l'Oriol Junqueras, però no tinc cap voluntat d'agredir ningú. Clar. Ni una, al contrari, que m'agradaria poder estar en moltes taules de debat i poder parlar i poder convèncer o poder compartir posicions amb altra gent. ¿Tú piensas que después de la imposición del artículo 155 se puede gobernar con el miedo a ser encarcelado y con el poder legislativo intervenido en la Generalitat de Catalunya, en el Parlament? És molt complicat. Ara en parlàvem. És complicat, és difícil, i també la meva posició com a dirigent d'Òmnium, tampoc no estic en una situació d'entrar en el relat curt de la política. No? Jo el que penso d'això és que hauríem de trobar la manera de posar-nos d'acord, fins i tot més enllà de les forces de l'independentisme clàssic, hauríem de trobar la manera de fer un front el més transversal possible, definir objectius, definir prioritats, definir estratègies de futur,
y encarar la formación de un gobierno de la forma más realista posible, pero también más ambiciosa posible, para poder caminar cap a la República o también caminar cap a l'exercici de la autodeterminación. Lluís, ¿qué piensas de eso? Yo difereixo una mica, em sap greu, Carles, però yo no lo veig así. Así es la democracia. Sí, exacte, vull dir, aquesta és la gràcia, no? Jo el que veig és que, a veure, sí que es pot governar, clar que es pot governar. Tot depèn de l'ambició que tinguis. Si el que només pretenem és tornar, no una posició inicial, que diríem, bueno, aquí no ha passat res, tornem enrere, ja està, i continuem com estàvem abans. Per això és ingenu creure que serà així. Evidentment, nosaltres hem intentat, per les bones, hem intentat arribar a un acord. Aquest acord no ha sigut possible. Quan parlo de nosaltres, parlo d'aquests que, o sigui, dels que defensem la sobirania, perquè m'agrada puntualitzar que jo d'origen no era independentista, ni molt menys. Jo sóc internacionalista, per convicció. El que passa que la realitat m'ha portat en el punt en què estem. Vull dir, he vist que l'única manera era parlar d'igual a igual. Evidentment, això no és possible. Aleshores, el que em refereixo és que si poguéssim tornar a una situació inicial, jo diria, bueno, pues, val, és vàlid, ho hem intentat, no és possible, ja està. Però aquesta no és la realitat. Si som realistes, sabem que si ara constituïm un govern, amb les condicions que hi ha del 155, i amb aquest estat d'excepció, entre cometes, està clar que qualsevol acció haurà de passar pel filtre de la censura de l'Estat. Estem parlant de censura, eh? Cuidado, eh? O sigui, tot el poder de Catalunya, d'un Parlament, estarà sota la censura d'un estat representat per un sistema judicial que vull dir que està complint les expectatives del govern que hi ha. No parlo de que no hi hagi separació de poders, però vaja, pràcticament ho estic dient, no? Vale. Aleshores, vull dir, aquesta seria la realitat. Sí. Hauria de passar totes les accions per la censura. I a poc a poc aniríem recuperant aquella situació inicial, a poc a poc. Després, tota la gent que està ara a la presó, està a l'exili, evidentment això no es resoldria en dos dies, perquè l'Estat no pot mostrar feblesa. Això està claríssim, ens ho ha demostrat contínuament en totes les seves accions. Això què vol dir? Que no aniríem a una situació d'inici, sinó que estaríem en una situació molt pitjor. I que a poc, amb el temps, aniríem recuperant, amb les concessions que ens donarien, aquella situació d'inici. Llavors jo penso que depèn de l'ambició, no?, de cada un, es pot o no es pot. Yo volia... El siguiente artículo es de Radio Televisión Española. Os lo leo. Detenido un integrante de los CDR por rebelión y terrorismo durante las acciones en carreteras en Semana Santa. La Guardia Civil ha detenido en Cataluña a una integrante de los Comités de Defensa de la República, CDR, como presunta responsable de la coordinación de los cortes de carreteras y sabotajes en los peajes llevados a cabo por estos activistas en Semana Santa. La operación persigue delitos de terrorismo y rebelión, según han confirmado a Europa Press fuentes de la Fiscalía de la Audiencia Nacional, que coordina el operativo a través de su juzgado de instrucción número 6. ¿Vosaltres creu que tallar carreteres en una manifestació, com sucede, com ha sucedido, ha passat moltes vegades, pot ser catalogat d'acte de terrorisme? Bé. És que fa riure, no? És que, sí. Aquesta pregunta fa riure. És que fa riure. No? Si no fos dramàtic, però esto fa riure. Però esto es lo que está sucediendo. És que... Sí, sí. És que bé, és que haver-nos de plantejar aquesta pregunta ja denota allà on som i on ens trobem, no? No sé, recordo quan els controladors aèris, em sembla, en una vaga van ocupar les pistes de l'aeroport del Prat, ningú no se li va ocórrer en aquell moment de pensar que eren terroristes, no? Imagineu... Sí, sí, si s'aplicasse el mismo criterio, vamos, ya tendríamos otro atentado aquí ya, inminente. Per fa molts anys que estem, per dir-ho així, que s'utilitzen els talls de carreteres per visibilitzar lluites. Totalment, no? Sí. Vull dir, aquí mateix a Premià hem tingut molts casos. Manifestacions. Evidentment que té les seves conseqüències, vull dir, amb lluites que hem tingut aquí, com per exemple ara a l'estació, doncs hi ha hagut gent que se l'ha identificat i se l'ha imputat i se li ha obert un expedient administratiu, inclús hem anat a judici, hi ha hagut un judici de faltes,
Però vull dir, sí, ningú se li hauria corregut, i crec que el cap jutge se li hauria corregut, vull dir, donar-li això una, sí, sí, una significació terrorista. Vull dir, terrorista és crear terror. És que no se habla d'actos vandàlicos, se habla de terrorisme, sí, i rebel·lió. Sí. Això és, portant una carretera. És el discurs en el que ens volen portar de, bé, de la violència per justificar tota aquesta roda repressiva. És un relat, eh? És un relat, eh? El que passa és que la repressió... El que passa és que aquest discurs no el compra ningú a banda d'ells mateixos, perquè ja estem veient que és molt evident. A Bèlgica, al Regne Unit, a Alemanya, ningú no compra el discurs de la violència, del terrorisme. Però bueno, que estan jutjant per terrorisme o per, en fi, a cantants de rap, que poden ser molt bones o molt dolentes les cançons, a gent per expressar la seva opinió, gent de la cultura. O sea, això és un... anem cap a darrere, això ho comentaves abans, en l'aspecte de drets civils. Drets civils bàsics. Bàsics. Llibertat de pensament. Cuidado amb el que expresses, perquè depèn de quina sigui la idea, estàs entrant dintre d'unes catalogacions, com ara estàvem dient, per exemple, això del terrorisme, no? La sedició, la rebel·lió. Llibertat d'expressió, evidentment, ho estem veient tot el rato. Llibertat de vot. La llibertat de vot s'ha conculcat en aquest país. Hi han hagut unes eleccions i no s'està respectant. O sigui, el dret de sufragi actiu s'ha conculcat i no passa res. I no parlem del dret de sufragi passiu. El senyor Sánchez l'estan impedint que vagi al Parlament. Exacte. A ser investit i a presentar un programa de govern. Sí, i el senyor Puigdemont està a l'estranger i no pot venir per ser investit. O sigui, això és conculcar el dret a sufragi actiu i passiu. Passiu pels que han estat elegits i actiu pels electors. O sigui, els drets de 2,5 milions de persones han estat conculcats. No. Això és escandalós, home. Os voy a leer otro artículo del diario ABC, es una opinión política, que dice lo siguiente. Terrorismo en Alsasua y también en Cataluña. Lamentablemente hoy abundan más en España los Egeas que los Yarenas. En contra de lo que algunos piensen ingenuamente y otros que pretenden hacernos tragar, el terrorismo no consiste únicamente en cometer atentados suicidas en nombre de Alá. Tampoco en poner bombas y pegar tiros en la nuca, como hacían los pistoleros de ETA. La palabra terrorismo abarca un significado mucho más complejo, más profundo y más perverso. Un significado que la justicia debe rescatar estos días de la simplificación a la que ha sido sometido por parte de políticos y medios de comunicación, a veces solo irresponsables, otras las más interesados en alcanzar los fines sediciosos con sus cómplices violentos que persiguen con sus acciones. Y la definición, pues si no ha quedado clara de terrorismo, la definición que dice la RAE es la siguiente. Dominación por el terror. La segunda acepción, sucesión de actos de violencia ejecutados para infundir terror. Y la tercera, actuación criminal de bandas organizadas que reiteradamente y por lo común, en modo indiscriminado, pretende crear alarma social con fines políticos. ¿Vosotros creéis que alguna de estas acepciones se puede asociar con lo que está pasando actualmente en los movimientos democráticos o en los movimientos para intentar que haya una votación, un referéndum vinculante? ¿Vosotros creéis que esto está sucediendo en Cataluña? No, tornem al ridícul d'aquest plantejament. És que és un plantejament ridícul. És que tots els que vivim en aquesta terra, en aquest país, sabem que aquí no hi ha violència, sabem que quan sortim al carrer ho fem d'aquella manera com ens agrada fer-ho des de fa molts anys han crescut darrerament moltes organitzacions molt diverses, amb estratègies i formes de fer diverses, però en cap cas s'ha utilitzat la violència, en cap cas hi ha una voluntat de fer mal a ningú. En tots els casos hi ha la voluntat d'exercir el dret a decidir, el dret a autodeterminar-nos, a decidir quin ha de ser el futur del nostre país. I punt, i no hi ha més que això. Perquè una pregunta, Lluís, ¿tú crees que los CDRs
son violentes o ejercen la violencia en sus manifestaciones, que suelen ser cívicas y pacíficas? ¿Crees que ha sucedido esto o que se está utilizando de forma totalmente peyorativa y destructiva? No, evidentment que no. No per diverses raons. Els CDR són unes trobades, ho dic així, perquè són unes trobades, no és una cosa organitzada. De fet, va ser una cosa espontània, no va ser organitzat, això està claríssim. Això s'ha pogut veure i es pot parlar amb els diferents pobles i barris que tenen aquestes mogudes. I és transversal. Vull dir, en aquests llocs pots veure gent de qualsevol classe. Vull dir, veus un empresari, veus professors, veus senyores de casa seva, deixem-ho així. De diferents partits polítics. Sí, sí, vull dir, de diferents partits polítics. És molt transversal. És molt transversal. Vull dir, perquè en realitat el que ha mogut aquesta trobada de gent és haver percebut que el que nosaltres creiem que era una democràcia no ho és. I aleshores, quan et conculquen els drets civils, si tens una mica de sensibilitat, encara que no sigui directament a tu, perquè tu potser no ets independentista, és igual, vull dir, tu saps que el veí que creu d'aquella manera o que pensa d'aquella manera l'estan afectant. Llavors la gent es troba i pots trobar-te gent que no havies coincidit mai i te la trobes. Dius, ostres. I és possible també que... I dius, però si tu no... Si tu i jo a vegades hem discutit sobre aquest tema... Sí, bueno, però jo tampoc no estic d'acord. M'entens? Amb la manera en què s'estan fent les coses. O sigui, hi ha una coincidència en aquest sentit. A veure, és el mateix que va passar l'1 d'octubre, no? Vull dir, tota la gent que estàvem defensant escoles no érem independentistes. Però és que hi havia gent també que no era independentista, que també volia participar per expressar su rotundo, no? Però de manera democràtica. I convivien... A més, és que hi ha una altra cosa. Estaven defensant no una manera de pensar, sinó... La llibertat. Sinó un model de societat. Vull dir, no crec que ningú pugui viure en una societat que no es respecten els drets, per més que els seus no estiguin afectats. Perquè no té sentit. Vull dir, avui ets tu que estàs afectat, però demà seré jo. O seràs tu, o serà l'altre. Depèn de l'oportunitat, no? Que no estiguis a l'ull de l'huracà no vol dir que demà no hi siguis. El dia 1 d'octubre hi havia molta gent a les escoles, entre els quals estic jo, que no som independentistes, no som nacionalistes, per dir-ho d'alguna manera, però sí que defensem els drets civils. O sigui, la repressió ens ha mobilitzat, perquè això és inassumible. Aquestes detencions, vaja, aquesta és la meva opinió. Aquí, ara, quan has llegit aquest text, és que m'ha traspassat absolutament a l'època franquista. Totalment. És brutal, aquest text. La manera d'expressar, els termes que utilitza, el vocabulari, les comparacions, la construcció, és un relat que el podia situar en els anys 50, 60... En els anys 60-50, ni siquiera en el tardofranquismo. Yo creo que lo teníamos claro, ¿no? El concepto de terrorismo, no sé, ahora se está un poco mareando el significado y al final no vamos a saber lo que es terrorismo y a todos le vamos a llamar terrorismo. ¿Qué pensas, Carles? Aquí voy a mencionar una declaración también, el último, de l'Albert Rivera, de Ciudadans, que diu: es intolerable que en un Estado de Derecho, que en una democracia, una televisión del Estado esté haciendo propaganda de un golpe de Estado. Ha reflexionado Rivera en una entrevista en Telecinco. Es un delito colectivo. TV3 es el nuevo nodo, en este caso el nodo en democracia, permitido por un Estado que lo ampara. El líder de Ciudadanos ha lamentado la entrevista que TV3 ha hecho a Puigdemont y el especial de 3 horas que le dedicó. Es el momento de plantarse, o sea, básicamente, demanda que el Senat España controle TV3. Sí, que sea intervenida. Sea intervenida. ¿Qué penseu de ellos? Bueno, supongo que los pensamientos irán en la línea de lo que vosotros creéis que una televisión autonómica tiene que estar controlada para unos intereses que salen fuera de la autonomía y simplemente por fines partidistas, porque aquí son voluntades políticas que quieren que se intervengan los medios de comunicación. ¿Creéis que esto tiene que ser el modelo para controlar o para solucionar
la temática que está sucediendo en Cataluña? Es que esta propuesta es una otra propuesta que se afegeix a todas las otras acciones de repressió y de control. No tiene cap sentit. Més a més, els que més o menys som consumidors doncs, de TV3, sabem que és una televisió en el que hi pots trobar en debats, en programes, gent de tots els colors. Precisament, moltes vegades hi ha molta gent de tots els colors, és una televisió que es fa amb qualitat, que és professional, que té unes estructures de govern professionals. Es poden dir moltes coses de TV3, el que jo no puc acceptar de cap manera és que algú pugui plantejar d'intervenir un mitjà de comunicació públic d'aquesta forma. Em sembla també una altra de les accions de repressió que s'afegeixen. Sí, perquè además se están quejando de que se ha hecho una entrevista al expresident. Bueno, però estas personas, no sé si sabe que hay un programa de televisión que se llama Polonia, en los cuales se hace sátira y burla de ellos mismos y son los peores más parados. O sea, la misma TV3 también son muy críticos con sus propios políticos de Cataluña. ¿Tú qué piensas, Lluís? Sobre això, sí. Penso, mira, a veure... ¿Tú crees que es el nuevo nodo? Un nodo no, això és obvi que no. Això no cal ni entrar-ho a valorar, vull dir, això és la propaganda que fa l'Albert Rivera, que és... Recordem qui és l'Albert Rivera. L'Albert Rivera, quan es va presentar a Ciudadanos, per fer impacte, us en recordeu, que va ser despullat? Sí. Pues no cal dir res més. No cal dir res més. Un tio, un candidat, un que se suposa que pot ser el futur president d'aquest país, perquè ho serà, desgraciadament, vull dir, aquest es presenta ell despullat. Vull dir, a veure, perdoneu-me, no sé. Però bueno, jo penso que, a veure, no ens enganyem, tots els mitjans de comunicació tenen uns... tenen una tendència, no? És obvi. Alguns, molt, molta tendència, nosaltres no tant. A Espanya, precisament, no hi ha hagut una evolució tan... no hi ha hagut una evolució democràtica com hauria de ser, i els mitjans de comunicació a Espanya estan molt controlats pels poders financers, i en aquest cas podem veure claríssimament que la televisió espanyola està absolutament controlada per l'Estat. No? I després hi ha els mitjans privats, etc. TV3 ha volgut lluitar, d'alguna manera també és un mitjà públic i té totes les seves mancances i totes les seves d'això. Però diguem que potser perquè a Catalunya hi ha més massa crítica, ha intentat fer una televisió, diguem, més plural. Si ho ha aconseguit o no, això és una cosa que la podríem debatre. Jo tinc la meva opinió, no és el cas, i podríem debatre-ho. Però és obvi que TV3 en aquest moment és una de les televisions més plurals d'Espanya. O sigui, dir que TV3 és el nodo és com dir que Televisió Espanyola és el portaveu del govern o del Partit Popular, per ser més exactes. I no ens equivocaríem gaire. Pues ya se nos ha terminado el tiempo. No sé si queréis, os habéis dejado algún tintero que queráis comentar rápidamente. Bueno, desear la mejor de las suertes. Yo faría una pregunta simple. Penseu que la Unió Europea tindrà actituds en contra d'aquesta involució democràtica? No. O sigui, és més, jo diria una cosa sí que la volia dir. Jo aventuro, com si fos un pitonisso, aventuro. El futur serà molt negre, perquè l'any que ve és quasi segur que Ciutadans es posicionarà en les generals, es posicionarà ja per davant del PP i per tant serà segurament el partit que, si no ara, ja molt poc governarà Espanya. Si això passa i a Catalunya no hem resolt la nostra situació en el sentit que aconseguim una república que pugui estar d'igual a igual, serà molt dur. O sigui, el futur jo el veig molt negre. O resolem la nostra situació i som valents i tirem endavant, o en el moment en què Ciutadans ocupi el lloc del PP, llavors sí que agafem-nos.
Sí. Agafemos. Muy bien. Pues, bueno, pues muchas gracias por haber venido, Carles. Muy bien. Muchas gracias por haber venido, Lluís. Muchas gracias, Miguel. Esteu invitats a participar en sí. aquest programa. Siempre que queráis y no os preocupéis que tal como vamos seguro que volvemos a llamar pronto. A los telespectadores, gracias por seguirnos y os emplazamos para nuestro siguiente programa. Adiós, gracias.